La memòria històrica, el passat, ens ajuda a entendre el present i sobretot també a pensar el futur que volem. Sempre s'ha fet la història dels grans reis, dels grans conqueridors, dels homes, dels grans alts càrrecs de la jerarquia catòlica. Fer història de les dones és, al final, fer història de la vida quotidiana, història de les classes populars. Les dones han estat en totes les revolucions, en totes les manifestacions, en totes les vagues, per millorar les condicions de vida de la humanitat. Aquestes dones valentes de les corts van viure un context difícil, que va ser el primer terç del segle XX, en el que la classe treballadora va haver de lluitar per aconseguir drets i llibertats, consecucions que van ser difícils degut a que es van haver d'enfrontar als governs conservadors, repressius i autoritaris de l'estat espanyol, fins a arribar a conquerir-los i aconseguir drets i llibertats en els períodes més d'esquerres de la Segona República i en la Revolució del 36. Laura Cuadrado va ser la persona que va gestionar aquest pavelló de la maternitat a partir de 1936 i va desenvolupar una labor molt bona, fecundíssima, a favor de les mares, dels seus fills. Va fundar també, durant el seu exili a França, a prop dels camps de concentració, el que es deia la gota de llet, i sempre va ser una persona que va estar treballant en el camp de la sanitat, sobretot en els anys de la Guerra Civil. Laura Cuadrado Castillón i de vegades Alberola va ser una anarquista conscient, tenaç i militant, que el que volien, i sobretot tota una generació d'aquella època, van ser capaços de buscar canviar el món i a més aconseguir-lo, que era que després vingués la desfeta. Va defensar l'empoderament femení a partir de la cultura, però no només aprendre a llegir i escriure, sinó també anar d'excursions els diumenges, practicar esport, tenir el dret al control del nostre propi cos com a dones i un llarg etcètera, que tenia a veure amb una modernització important de la vida col·lectiva. Laura Cuadrado era la protagonista, una de les protagonistes d'una suma col·lectiva. La gent, en un context absolutament repressiu de part de l'Església, de l'educació, de tot, portava organitzant-se de forma paral·lela des de meitat del segle XIX. Laura Cuadrado venia de les CNT, era Mujeres Libres i era moviment llibertari. Havia après a organitzar-se. Portaven des del 1916 en el sindicat del vestir. Els sindicats organitzaven escoles, els sindicats organitzaven la sanitat, els sindicats i els moviments llibertaris, els ateneus llibertaris. Quan et diuen és que era una modista i va organitzar la maternitat, perquè saps organitzar, perquè vols fer una vida nova i parteixes d'unes bases anarquistes de veure la vida. Para mí, Tomasa Cuevas fue una luchadora solidaria que luchaba por un mundo mejor, que estuvo en todas las luchas desde los 9 años que empezó a trabajar en un taller de puntos hasta casi su muerte, cuando ya no pudo, que estuvo en una residencia. Jo vaig conèixer a Tomasa Cuevas en l'any 77. Ha sigut una noieta de 14 anys que ha tingut que funcionar i madurar com una persona gran. Va adquirir una consciència de classe que l'ha servit per a tota la vida. Sempre ha anteposat aquesta consciència de classe de dona treballadora, de dona lluitadora, i aquesta obsessió per participar és ser un granet de sorra per a canviar el món. I volia, sobretot, especialment per a la classe treballadora, un món millor i de més justícia. Durante la guerra estuvo luchando con las mujeres de allí, sobre todo en la solidaridad con los militares que estaban en el frente y haciendo trabajo de JSU, es decir, de la Juventud Comunista, y haciendo un trabajo de luchadora para mantener los derechos de las mujeres, los derechos que habían conquistado con la República, tanto el aborto, tanto el divorcio, todos estos derechos que ya estaban en los años 30 en España. Va ser mare, va ser esposa i va ser
però la seva vida va ser entregada a la lluita. I és una de les persones que han patit tot el que se pot patir per l'entregar-se a la lluita. Exili, tortura, presons, i penso que és suficient mèrit per a ser un exemple de dona. La preocupació de Maria Salvo, com les noies joves de la seva generació, que es construeixen com a dones i com a ciutadanes en una república i posteriorment una cosa tan dramàtica com una guerra, la seva preocupació és la igualtat a nivell social, la igualtat cultural, la igualtat de gènere, totes les igualtats possibles. Una lluitadora antifranquista. La nena de 16 anys que a l'inici de la Guerra Civil va pertànyer a les Joventuts Socialistes Unificades de Catalunya, la que va estar a la Guerra Civil, la que va haver de fugir a França, va anar a petar en un camp de concentració a Le Pouliguen amb altres dones, 16 anys de presons franquistes, després de l'alliberament va ser desterrada i un cop tornada a la vida normal va haver de començar de zero. Aleshores ella va pertànyer a les dones del 36. Coneixem a la Maria Salvo també perquè va ser presidenta de l'Associació Catalana d'Expresos Polítics, perquè també va ser honoris causa de la Politècnica, membre d'honor de Barcelona i medalla de la Generalitat. Tenia 16 anys quan va esclatar la Guerra Civil, no? El cop d'estat, i va anar mantenint-se, participant en col·lectivitzacions d'empreses, en els llocs on es trobava, sempre des de baix. En realitat, Maria Salvo, totes les Maria Salvos, van constituir posteriorment, durant el franquisme, el que hauríem de denominar la resistència ordinària, és a dir, la resistència de cada dia, en qualsevol cosa. Mantenir la capacitat de dir no davant de qualsevol injustícia. La Concha Pérez va ser una dona que va néixer a les Corts el 1915. Se la coneix per la seva lluita antifeixista, va estar vinculada a diversos moviments anarcosindicalistes. Va pertànyer també a les Joventuts Llibertàries i a la FAI. Va ser una persona molt significada durant un període de la història del nostre país i sobretot en aquest barri de les Corts. Es va vincular a moviments, associacions de veïns, d'ateneus llibertaris. En ells va fer tasques com de tertúlia sobre la sexualitat femenina, el concepte d'embaràs, de les maternitats o de l'avortament. I en 2 cops va anar al front, a lluitar al front. En tornar, va participar del que és la reorganització de la ciutat en el tema d'en Fèlix Carrasquer, que la va animar, amb la presa de la maternitat. Llavors, la maternitat va ser col·lectivitzada, les monges que la portaven, algunes van marxar i van abandonar els nens, es van quedar 30 nens abandonats a la maternitat. Llavors va decidir conjuntament amb Fèlix Carrasquer fer-se càrrec d'aquests nens. Va estar vinculada en una escola racionalista a les Corts. També amb una amiga van ocupar un antic convent on albergaven aproximadament uns 30 nens i nenes, els que cuidaven i educaven. Amb l'esclat de la guerra va marxar cap a l'exili. Una vegada acabada la guerra va tornar a Barcelona amb el seu fill Ramon. Es va retrobar amb un antic amic, el Maurici, amb qui van fundar una petita paradeta al mercat de Sant Antoni. Era la paradeta del Duro. En ella feien reunions clandestines d'anarquistes. Era també un lloc de trobada, un amagatall per a anarquistes que venien de l'exili i també era un lloc de distribució de propaganda antifeixista i antifranquista. El material que es fabricava era bijuteria i roba interior, bàsicament calçotets, que fabricaven antics companys dels ateneus llibertaris. Carme Claramunt era una dona que havia nascut a finals del segle XIX i que va ser afusellada per la dictadura franquista el 1939 i va ser la primera dona que es va afusellar de les 17 que es van afusellar a Catalunya. Va ser la primera dona que es va afusellar acusada, en aquest cas, de rebel·lió, d'auxili a la rebel·lió i d'anar contra el que havia de ser la nova Espanya. No va ser una heroïna, va ser una dona normal i corrent.
més bé discreta. I el que sabem és que havia nascut a Roda de Berà, que el seu pare era pagès, que finalment es trasllada a Badalona cap al 1923. Allà comença a treballar amb una botiga, amb una dona, l'Angelina Piques, a la que al final tractarà de tieta, inclús de mare, i que és una dona que, home, havia de tenir fortes conviccions perquè es posa a militar a Estat Català i a Esquerra Republicana de Catalunya en una època en la que la militància política amb carnet de les dones no era tan freqüent. Va entrar a la presó la Carmen perquè la seva veïna, Maria Sallent, era una dona vídua que al principi de la guerra els milicians d'Esquerra li van matar 2 fills joves que tenia i un altre es va haver d'amagar perquè no el matessin. Estava rabiosa. I llavors ella se creia que la veïna era la que va impulsar a que fossin represaliats ells, no? Això per una cosa. I l'altra també hi havia uns interès perquè la Maria Sallent se creia que l'Angelina Piques, com ja era més major, al deixar la botiga li la passaria a ella. M'entens? Però després, quan va venir la Carmen Claramunt, ja va veure que la botiga aniria a la Carmen, no a ella. Entre que ella era d'Acció Catòlica, de la Falange i tot això, doncs va impulsar una denúncia que de mica en mica es va fer engrandint en quant al volum d'acusacions. Totes eren acusacions que venien de la Falange, que ja ho tenien preparat, i a cada informe que feien, cada vegada ho feien més gros, més gros. I així va ser com va acabar ella en la mort. La Carme Claramunt va entrar a la presó de les Corts el 3 de març del 1939 i va ser fusellada el 18 d'abril del 1939. És a dir, va ser un procés superràpid, ja sé que en altres casos encara va ser més ràpid, però dius, ostres, que estrany, sí que tenien unes acusacions molt clares contra ella. Després veus les acusacions i són totes molt vagues. D'allí, de la presó de les Corts, van matar 11 noies. Ella va ser la primera en ser executada. Tieta, yo no sé cómo decirte lo que quisiera decirte, de palabras de consuelo para que no desesperes. La única cosa que te consolará será el pensar en nuestra conciencia tan limpia. La presó de dona de les Corts era un convent de noies esgarriades. Com a convent tenia, no sé, 300 o 400 dones, exactament, ara no ho recordo, però n'hi van arribar a haver 2.000 i 3.000, o sigui, era un lloc on estaven completament amuntegades en condicions deplorables i es morien. Moltes es morien de tuberculosi, de tota classe de malalties, perquè no hi havia cap tipus d'higiene. El tema del menjar era una gran corrupció que feien les monges. Tenien un pressupost per l'alimentació i es quedaven la meitat del menjar relativament bo i elles feien servir arròs corcat, llenties porcades, tronxos de col, trossos de verdura mig podrida i llavors durant tota la setmana feien bullir una mena d'os de pernil o de vedella, el que fos, al mateix os, i allò era el caldo. I les dones estaven desnutrides completament. Ha costat molt que es reconegui la repressió de gènere. Es podria reconèixer molt més. Aquests jardins dedicats a ella, per exemple, són de molt recent creació. El fet que la memòria ara estigui protagonitzada també per dones és molt important per poder fer una societat més igualitària. Ara, la tercera generació, ens està arribant una allau de peticions d'informació perquè ara, potser un net o un besnet, de sobte sent el seu avi o el seu pare dir un comentari sobre però si el teu avi també... Com que el meu avi també? El silenci de plom ha arribat gairebé fins ara. Hi havia tanta por que ha arribat fins ara. I ara hi ha una allau, insisteixo, de peticions, de consultes, d'informació. Crec que és important reivindicar el que ja deia la Concha Pérez en relació a les cures i ficar les persones en el centre i més en els àmbits laborals. Hauríem de donar a conèixer a través dels instituts i de les escoles la història d'aquestes dones perquè penso que elles haurien de ser els grans referents a seguir per aconseguir un món millor i per aconseguir el que volien elles, que era la llibertat i la justícia social.